Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem les possibilitats que ens dona tant la plataforma Moodle com la plataforma Google Classroom d'iniciar un xat síncron amb els nostres participants, alumnat o companys docents. En aquesta ocasió començarem per Moodle. Com ja sabeu, estem amb el nostre alumne 1 en el seu curs Moodle Exemple i com podeu veure ja tenim configurat un exemple de xat. Aquesta eina el que permet és una configuració síncrona amb els diferents participants. Anem a veure com funciona. Si jo entro dintre a l'exemple del xat, el que podré fer és introduir dintre del que seria el xat en si, per començar a escriure missatges i rebre informació, o fins i tot veure les sessions anteriors. Si miro les sessions anteriors, puc seleccionar, veig els participants que hi ha hagut i puc visualitzar aquesta sessió veient tots els missatges, com podeu veure. Si, en comptes de visualitzar una sessió anterior, entro en el xat actiu, puc veure els participants actius, en aquest cas el meu company formador, el José García Gea, d'acord? I que m'ha escrit un missatge. Jo li puc dir, hola, bona nit. I com podeu veure, els missatges arriben en temps reals. Tots aquests missatges es guarden en la sessió. Si jo canvio el meu rol de Guillermo Guerrero, en aquest cas, com a formador, i entro en el xat, doncs ja serem 3. Com podeu veure, tots els participants apareixen aquí, puc veure els missatges i hola, bona nit, un altre cop. Com podeu veure, el xat és una eina super potent. Anem a veure com es configura, com s'utilitza. En aquesta situació ja tancaré aquesta sessió i anem a veure com es genera, com podem configurar aquest xat. Tornem al curs Moodle Exemple. Com sempre, recordem que hem d'activar l'edició. Si la tinguéssim desactivada, fixeu-vos que desapareixen tots aquests icones. Activem l'edició. Ho tenim aquí i hem d'afegir una activitat o recurs. El xat és del tipus activitat i com podeu veure ho tenim aquí a sota amb la icona corresponent. Posem xat 2, aquí podríem posar les instruccions, la data d'inici, el temps de connexió, és a dir, tota la informació que nosaltres vulguem que els participants tinguin d'aquest tipus d'activitat que es crearà. Després, si despleguem sessions de xat, podem dir que el primer dia i hora del xat serà el 21 de novembre, per exemple, que podem repetir i publicar això amb aquests paràmetres, que això es vincularà directament amb el calendari del nostre curs. Podem desar totes les sessions anteriors, les podem suprimir cada 21 dies, el que nosaltres vulguem, o no suprimir mai. Podem habilitar o no que es puguin veure les sessions anteriors. Això només ho tindran els que tinguin aquest perfil, això ja seria una miqueta més complicat. I després altres paràmetres de restriccions, etiquetes, competències, que tampoc són molt difícils. Com podeu veure, configurar un xat en Moodle és relativament senzill. Si desem els canvis i tornem, ja tenim el xat 2, que és idèntic a aquest que hi ha aquí a dalt, l'exemple de xat, i tindrem les mateixes opcions, és a dir, les instruccions i informacions que jo posi i la utilització d'entrar dintre del xat. Aquesta segona opció d'utilitzar una versió més accessible és per reduir el trànsit. Es veuen els participants i els missatges i llavors només vas veient un xat amb menys, trànsit d'informació. Jo sempre recomano
entrar en el xat directament. Per veure el que hem comentat abans, fixeu-vos que aquí, veieu, com he posat que es repeteix, apareix que aquest xat, d'exemple xat que he fet al principi, apareix en el calendari. D'aquesta manera, els participants poden saber que cada dia a la mateixa hora tindran un xat disponible o està planificat perquè es realitzi. El xat és una eina molt potent de Moodle per tal de tutelar els nostres participants o fer un debat en temps real amb una convocatòria i una data determinada i sobretot amb una comunicació síncrona amb els participants d'un curs mitjançant la plataforma digital docent Moodle. Anem a veure la diferència que hi ha justament en la plataforma de Google Classroom. Si anem a Google Classroom, estem una altra vegada en l'exemple de la FUM, tenim el tauler i això que explicaré a continuació ho podem penjar tant en el tauler com en el treball de classe. Jo soc partidari sempre de penjar-ho en el treball de classe. Per penjar un xat com tal no existeix, com podeu veure, com a activitat. El que hauríem de fer és penjar un material i abans de penjar aquest material el que hauríem de fer és generar un espai comú que sigui el xat. Com es fa això? Hem d'anar al nostre espai de Google, desplegar totes les aplicacions i fixeu-vos que Google Workspace té una opció que posa xat. Accedim a ell. I aquí el que nosaltres podem fer com a usuaris, en aquest cas del domini de Fundació Universitària Martí l'Humà, és generar nous xats i nous espais. Anem a fer un nou espai, que és molt senzill. Podem iniciar un espai o generar o crear un nou espai. Creem un nou espai que es digui exemple 2 FUMAC. Podem posar-li informació addicional i fixeu-vos que s'assembla molt al que serien els permisos de tota la G Suite de Google Classroom. Pot estar restringit, pot estar a tots els membres del mateix domini, en aquest cas de la Fundació Universitària, i també puc donar altres permisos. Jo ho posaré restringit i que es permeti que s'uneixin persones que no pertanyen a l'organització, que sempre va bé, que siguin de dominis externs. Li donem a crear i tindríem aquest segon espai, l'exemple 2 FUM i aquest que l'he creat anteriorment. Llavors, què hauríem de fer en aquest espai? Doncs una cosa, un inconvenient que té el Google Classroom o aquest espai de la G Suite és que hem d'anar al nostre domini, en aquest cas, en l'exemple 2 punt, i hem d'afegir els nostres col·laboradors. És a dir, fixeu-vos que només posa un membre restringit. Per tant, si jo vull afegir nous participants, he de gestionar els membres i he d'afegir els convidats. Només he de posar afegir de la meva llista de correus, en aquest cas el meu company formador, el José García, l'afegeixo i per tant, a partir d'ara ja podrà participar d'aquest espai. També puc donar-li el permís de convertir-lo en el gestor de l'espai o suprimir aquest espai. Com podeu veure, la interfície és molt semblant. Hi ha altres configuracions interessants, com canviar del restringit, de modificar els permisos de qui pot fer què, és a dir, fins i tot arxivar, desactivar, utilitzar @tots perquè arribin les notificacions, puc modificar els detalls d'aquest xat i com podeu veure és un xat en temps real on jo també em puc comunicar amb el meu company o tots els membres que estan aquí connectats. Fixeu-vos que l'historial està activat i per tant tots aquests missatges
molt semblant al que seria WhatsApp, jo tinc tota la informació. Puc fins i tot en aquest xat enviar fitxers, vale? O fins i tot tasques. Puc assignar tasques, però no és l'objectiu d'aquest vídeo. Una vegada tinc el xat, com podeu veure, jo també el que puc fer és justament compartir-lo. Llavors, aquí copiem l'enllaç de l'espai, de l'exemple xat o el que vosaltres vulgueu, sempre que tinguin els drets, i ara tornem al Classroom. Què hem de fer? Doncs, justament en treball de classe, assignaríem un material, posaríem accés a xat classe, posaríem una descripció, optativa del que seria, i en l'enllaç afegiríem justament l'accés directe al que seria el xat del Google Workspace o de la G Suite de Google. Una vegada publicat, tindríem aquest accés, com podeu veure, que fent clic ens anem una altra vegada a Google Workspace Chat i puc accedir justament a l'exemple xat, que és per accedir al xat. Com podeu veure, sembla una miqueta enrevessat, però és molt fàcil tenir un xat disponible per tal de que tots els participants, tant en Google Classroom com en Moodle, que hem vist anteriorment, teniu comunicacions síncrones en temps real i poder debatre o poder resoldre incidències mitjançant la missatgeria que disposa tant Moodle com Google Classroom. Això és tot. Fins la propera.